Soc massa vell per morir jove. Això dic jo, però hi ha nois amb 25 anys que també ho diuen convençuts. Bé, cal tenir en compte que són d'una altra generació i creixen molt de pressa. Són fills d'un món on han inventat miralls i llums que desvetgen tots els defectes. Això és com la televisió d'alta definició, que deixa veure tots els granets de la pell dels presentadors, com quan resseguim les constel·lacions. I a part, amb l'Instagram, tots els contactes et poden criticar els defectes de les fotos que penges. Però de fet, quan són vells? Avui en dia els 50 anys són com els 40 d'abans, i tal com va el ritme de les coses, potser aviat els 60 anys seran com els 30 d'ara. El rejoveniment ens duran tots aquests anuncis de menjar sa i les pel·lícules de l'Arnold Schwarzenegger i de la Lara Croft, i també la cirurgia estètica. La cirurgia estètica fa autèntiques meravelles. El que passa és que millora l'exterior, però l'interior es va arruïnant. No serà estrany que la gent s'exclami quan algú es mora, tot dient «Caram, però si es conservava molt bé, si feia bona cara». Sí, bona cara, però tenia 95 anys. 95 anys. I diran, massa guapo per morir de vell.